Bona nit i benvinguts a aquest programa especial d'eleccions, una programació on cada nit intentem conèixer una miqueta més els candidats a Cardedeu de cara a les eleccions municipals del proper 26 de maig. Nascut a Barcelona el 1966, és llicenciat en dret per la Universitat de Barcelona i màster en Estudis Territorials i Urbanístics per l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, Universitat Politècnica de Catalunya i Universitat Pompeu Fabra. Ha treballat a l'Ajuntament de la Roca del Vallès des del 1990 al 2008, exercint, entre d'altres, les funcions de secretari, interventor i coordinador de l'àrea de Territori i Medi Ambient. Des del 2008 dirigeix l'àrea de Serveis Territorials i Espai Públic de l'Ajuntament de Mollet del Vallès. A les eleccions del 2015 es va presentar com a tercer de la llista del PSC, una llista que ell mateix ha dit que en diverses ocasions que s'havia fet massa ràpid. Ara, i després de 4 anys a l'oposició, és el candidat del PSC per l'alcaldia de Cardedeu. Aquesta nit rebrem al nostre plató a Josep Quesada. Bona nit, Josep Quesada. Benvingut al plató de Televisió de Cardedeu. Josep, comencem per aquí, perquè... Josep, m'agrada més Josep, personalment, sí. Inicialment, jo, quan vaig començar a fer les notícies, posava Pep, sempre. Després algú em va dir, no, Josep. No, m'agrada més Josep. Pep, perquè, bueno, vam aprofitar això pel tema de Twitter i xarxes i tal i qual, però a mi m'agrada més Josep. Doncs Josep, feia un momentet, he fet una mica de perfil, descripció del teu perfil com a persona i com a candidat, i hem pogut escoltar que ets un home que ja té experiència dins l'Ajuntament, dins el funcionament d'un Ajuntament. Jugues amb avantatge si entres a formar part de la Junta de Govern després de les eleccions del 26 de maig? Home, sí, hi ha un dels trets característics que em puc diferenciar jo respecte als altres candidats, és que la veritat és que porto des de l'any 90 treballant a l'administració local i, a més, en llocs de responsabilitat. Per tant, conec perfectament com és el funcionament intern d'un Ajuntament. A les eleccions del 2015 vas arribar com a tercer de llista, i ara, després de 4 anys a l'oposició, en Ramon Hurtado deixa la primera línia. La Glòria Pascual va deixar la regidoria abans d'haver acabat els 4 anys i passes a liderar un nou projecte socialista a Cardedeu. Quina diferència podem trobar amb la proposta que feu ara amb la de fa 4 anys? Perquè m'has comentat en diverses ocasions que ens hem pogut trobar que aquella havia sigut una llista que s'havia fet com molt ràpid i corrents, per dir-ho d'una manera. Sí, perquè veritablement vam tindre molta mala sort amb les anteriors eleccions municipals, que va haver-hi una escissió en el PSC, com tothom ja sap, i que això va provocar que l'agrupació estigués a punt de desaparèixer i la dificultat de confeccionistes pel 2015. La llista es van confeccionar així, de manera ràpida, però al final es van confeccionar llista, i el programa es va treballar en poc temps, la veritat. Aquesta vegada el programa s'ha treballat amb més temps i la veritat és que hi ha gent de tota la vida de l'agrupació socialista de Cardedeu i hi ha gent que hem anat incorporant provenint de moviments i de les xarxes socials que s'han posat en contacte amb nosaltres, que ens han explicat els seus problemes, els hem escoltat, ens han entès, hem coincidit en moltes qüestions i, per tant, han entrat a formar part d'aquesta llista. Els actes que heu anat fent durant les darreres setmanes s'ha notat un creixement pel que és el nombre de gent que assistia als actes i una mica el que és públic, si comparem amb fa 4 anys, amb la situació que plantejaves ara mateix. El resultat a les passades eleccions, en 1.149 vots, va ser el més baix des de les eleccions de 1991. I, a més, en aquell moment, Cardedeu tenia 9.000 habitants. Ara estem quasi en 10.000 més. Creus que es pot recuperar amb aquesta nova proposta part d'aquella il·lusió socialista que havia hagut en el seu moment a Cardedeu? O costarà una mica reaixecar això? Jo crec que sí que podrem agafar part d'aquesta gent que abans estava entusiasmada amb nosaltres i que torni a votar un altre cop i que torni a confiar en el projecte socialista de Cardedeu. La veritat és que aquests dies, parlant amb antics de l'agrupació socialista, estaven molt contents de com s'havia confeccionat la llista i deien, hòstia, és que feia temps que no teníem una llista com aquesta. Gent que porta experiència i gent que porta, aviam, que ve prové dels moviments socials i de gent treballadora. Explica'ns aquesta aposta. Per què Josep Quesada vol ser alcalde de Cardedeu?
Per què vull ser alcalde de Cardedeu? Pues aviam, perquè crec que les coses es poden fer de manera diferent del que s'estan fent a l'actualitat. Jo crec que hem de tornar a posar a les persones en el centre de les polítiques municipals, deixar-nos de determinades ideologies i treballar per la gent de Cardedeu i per Cardedeu. I llavors, nosaltres tenim tot un seguit de projectes que penso que són engrescadors i que Cardedeu necessita. I no són idea nostra, sinó que són fruit de... durant tots aquests temps enrere hem estat parlant amb entitats de veïns, amb associacions, i ens hem anat sense costat gent quan hem fet cartes al carrer, que ens ha fet arribar diferents propostes de què és el que li falta a Cardedeu o què s'hauria de fer perquè Cardedeu sigui millor. Parles de tornar a posar les persones al centre. Creus que no ho han fet així, la Junta de Govern actual? Perdona? Parlaves fa un moment de posar les persones al centre de la política. Creus que no ha estat així? Jo crec que no ha estat així. Han prevalut durant aquest temps altres polítiques que no passa la cura de les persones. Ens referim a polítiques més supramunicipals, més vinculades potser a política a nivell estatal, a nivell... No, no, jo penso, per exemple, a nivell de gent gran s'ha tingut molt poca cura amb la gent gran. Jo penso que ja fa temps a Cardedeu que, aviam, que la gent ens reclama un centre de dia i una residència geriàtrica i durant 15 anys no hem fet res a Cardedeu per aquest tipus de gent. I hem de tenir en compte que, per exemple, a Cardedeu actualment tenim gairebé 3.000 persones majors de 65 anys que poden tenir necessitats d'un centre de dia, d'una residència geriàtrica, i que en aquests moments no és suficient el que tenim. I, per tant, jo penso que s'ha d'anar cap a aquesta qüestió. Són els grans oblidats, segons vosaltres? Jo crec que sí, perquè, a més, jo crec que una societat que no cuida a la gent gran, jo penso que no és una societat avançada. Entrarem després una mica més en matèria, en continguts de programa, però abans explica'ns una miqueta com ha sigut la constitució d'aquesta llista, aconseguir aquests 17 noms. Ha costat, no ha costat. De fet, venim de 4 anys, on el que dèiem, la Glòria havia marxat, i va entrar Montserrat Badia, que de fet estava com a 14 la vegada anterior, i de cop tenim una llista amb tot de gent disposada. Com ha sigut aquesta constitució? Doncs, veritablement, ha sigut més fàcil del que pensàvem. La veritat és que durant tot aquest temps, el que ho explicava abans, se'ns ha acostat la gent a parlar amb nosaltres, ha vist que nosaltres els escoltàvem i ha confiat en el nostre projecte. I després, a l'hora de confeccionar les llistes, s'ha sigut contactar amb ells i parlar-li, escolta'm, tu estaries disposat a anar disposat a la llista pels socialistes de Cardedeu? I han manifestat la seva conformitat. La veritat és que no he hagut de treballar molt per convèncer la gent per què anés a la llista. Tenies tota gent disposada. Tenia tota gent disposada i m'hauria agradat fer la llista més gran, perquè veníem d'una època del 2015 complicada, ara som 22 a la llista, la volia fer més gran com a mostra de recuperació dels socialistes de Cardedeu. La llàstima és, com vaig explicar el dia de la presentació de la candidatura, ens han fallat els homes. Si no, hauria pogut posar una llista més llarga. Fem una mica de valoració d'aquests 4 anys a l'oposició. Com han anat? Ha sigut dur? Ha sigut complicat? Aviam, la veritat és que primer, haig de dir que ha sigut la meva primera experiència política aquests 4 anys. La veritat és que acostumat a que, com jo que estic acostumat, que treballo pel govern, estar a l'oposició realment és dur, perquè et dones compte que moltes de les propostes que tu fas o moltes de les aportacions que tu pots fer a l'equip de govern no són ateses pel simple raó, perquè ells tenen una majoria i si al final ells tenen una proposta la tiren endavant i durant tots aquests 4 anys jo el que penso que el que ha faltat una miqueta és una mica d'enteniment amb l'oposició. El tenir majoria absoluta amb la suma de tots els dos equips, la veritat és que no ens han necessitat i poc ens han escoltat. Us heu sentit molt impotents en aquest sentit? Un poc marge de maniobra? Sí, francament sí. Marge de maniobra cap, perquè les propostes que podíem fer nosaltres o les aportacions que podíem fer, o no ens les han demanat o, francament, quan les hem posat sobre la taula, no han estat ateses. No sé si saps que segons els resultats de les votacions que heu anat tenint als plens, teniu, PSC, una afinitat del 65% amb Esquerra Republicana pel que fa a resultats de vots, però en un moment donat el PSC es podria plantejar arribar a algun acord per formar govern amb Esquerra Republicana? Bueno, aviam,
Nosaltres sabíem, nosaltres, primer de tot, haig de dir que nosaltres, quan hi ha hagut coses interessants per Cardedeu, hem votat a favor, perquè entenem que, a pesar que penses d'una manera diferent, a pesar que tinguis diferents posicionaments, si veus que una cosa és positiva, doncs, escolta, no tenim per què votar en contra. Tot i així, sou els que heu més, de tots els partits, els que més vots en contra heu emès en aquest mandat. Bueno, quan hi ha hagut coses que no estàvem d'acord, doncs, també ho hem dit. Quan, estem a favor, ho diem, doncs, ho diem i votem favorablement. Per formar un govern amb Esquerra, o amb Esquerra o amb qualsevol altre, aviam, ara en aquests moments el que nosaltres volem és treballar per aconseguir l'alcaldia i arribat al seu moment doncs parlarem si tenim l'opció, si resultem el partit majoritari o si no som el partit majoritari, però ens venen a buscar per governar, doncs parlarem amb aquell que ens vingui a buscar i en funció dels programes que presentem i en funció de si és millor o no és millor per Cardedeu, doncs decidirem a favor amb qui ens posicionem. Així, fent una valoració general dels nou candidats que us presenteu per aquestes properes eleccions. Sí. Amb els perfils generals una mica que coneixem, sí. Per on creus que podria ser més fàcil que PSC pogués, en un moment donat, pactar amb algú? Aviam, nosaltres som un partit d'esquerra, vale? Per tant, segurament el nostre posicionament més fàcil seria el d'esquerra. Però això, ja t'ho he dit, que arribat al moment, veient els resultats, veurem, aviam, que, quin és el programa que més s'assembla al nostre, quines creiem que són, què és el millor per Cardedeu, i a l'agrupació decidirem a favor de quin partit pactem. El nacionalisme no seria una línia vermella en aquest sentit? No, no estaria en cap línia vermella nosaltres. Nosaltres, el principal és Cardedeu i les persones de Cardedeu. Aquesta és l'opció principal. I, per contra, hi ha algun partit amb qui penseu? No, no, sota cap concepte. Entenem que ara també es presenten altres partits, sí, com però... Ciudadanos o com... No, ja t'ho dic. No, sincerament, el mateix que t'he dit per formar govern amb determinats partits, tampoc, aviam, t'ho dic per altres partits que no siguin d'esquerra. Nosaltres, arribat al moment, doncs, veurem aviam quin és el programa i què és el que és millor per Cardedeu. Mira, si et sembla bé, et plantejaré tres temes clau, que són temes que han sortit bastant o que han sigut bastant objecte de debat durant el darrer mandat, per saber, d'alguna manera, quin és el posicionament, que igual, tot i que segurament nosaltres el coneixem, perquè ens hem trobat en més ocasions, ens agradaria que els espectadors també puguin ser conscients d'aquest plantejament. Comencem per un dels ossos grossos d'aquest mandat, Tèxtil Rasa. Sí. Mira, bueno, grossos. Bueno, ha sigut l'últim any. La veritat és que realment, passa que realment és, jo penso que és un dels projectes estrella de l'actual equip de govern. Nosaltres no estem d'acord amb la proposta de rehabilitació que es fa de la Tèxtil Rasa. Nosaltres ja ho hem manifestat als plens. Jo penso que la proposta és extremadament cara, són 3 milions d'euros. És una proposta que s'ha fet sense tenir en compte les necessitats reals de Cardedeu i potser el que calia fer és, en lloc de destinar-ho a activitats culturals, com ho pensen fer, doncs, evidentment, millor s'han de cobrir altres necessitats abans que aquestes. I després, evidentment, això representarà deixar tot un seguit d'espais buits que actualment els tenim ocupats, com Vilapaquita o la Sala de Sarau, que no se sap què es farà amb això. A banda que, sincerament, nosaltres el que trobem greu és tal com ens van dir quan es va aprovar el projecte, que l'espai gastronòmic sigui l'element dinamitzador del centre. Creiem que no ha de ser així. Ha de ser un element més del centre, però no l'element dinamitzador. Però vosaltres, el 2015, el programa electoral també havíeu inclòs Tèxtil Rasa com a centre cultural. Sí, sí, nosaltres havíem inclòs la Tèxtil Rasa com a àmbit a reformar. Però, clar, abans de reformar-lo hem de veure què necessita Cardedeu, perquè la inversió que s'ha de fer ja segurament és molt potent. El problema, llavors, d'alguna manera, perquè ha sigut un os, diguéssim, dintre d'aquesta oposició, és la part econòmica, la inversió que s'ha de fer per reformar això. No només la part econòmica, sinó realment a lo que es destina. Nosaltres entenem que el que es destina a la proposta que hi ha actualment de l'equip de govern no és la que necessita Cardedeu a l'actualitat. Ja fa temps, ja l'anterior equip socialista, com estàvem governant a nosaltres fa anys, hi havia una proposta de reforma de Tèxtil Rasa diferent i que a nosaltres se'ns ajusta més. Evidentment, això fa uns anys, cal reformar-la i adaptar-la a la realitat actual, però pensem que és una bona passe de sortida. Sí, segurament en cas que vosaltres poguéssiu accedir a l'alcaldia i a la Junta de Govern de l'Ajuntament, no s'abandonaria el projecte Tèxtil Rasa com a tal, sinó que el que entenc
que el que es faria, corregeix-me si no diu això el programa, és reformar-lo o aminorar-lo una miqueta. Replantejar-lo. Replantejar-lo en funció de les necessitats de Cardedeu. Et plantejo un altre tema, no és ben bé de política municipal, però sí que ha sigut també un os, que és precisament el procés sobiranista, el procés d'independència, i que, bé, fins i tot des del vostre partit s'ha demanat i es va demanar la retirada de certs símbols d'espai públic. Correcte? No, no és ben bé així. Explica'm. Nosaltres, en un moment determinat, simplement vam fer una pregunta a l'alcalde, dic si els elements, aquests elements que s'estan posant a la via pública, si disposaven o no disposaven de permís municipal. És el que vam preguntar. Nosaltres mai hem demanat la retirada dels símbols dels espais públics. I us sembla bé? Aviam, jo crec que aquí hi ha dues coses. Jo penso que l'Ajuntament com a institució és neutral, perquè l'Ajuntament representa tant aquells que pensen que la millor opció per Catalunya és la independència com aquells que diuen que la millor opció per Catalunya és seguir en Espanya. Per tant, l'Ajuntament ha de ser neutral i ha d'estar lliure de símbols independentistes. Jo crec que els símbols en el carrer, doncs home, el carrer s'ha de garantir tot respectant que tenen dret a manifestar-se en el carrer, una manifestació com qualsevol altra manifestació política, però el que sí que ha de ser és que l'espai ha de ser per tothom. No es pot generar un abús d'aquesta utilització que sembla que molta gent que no està d'acord amb aquest espai se senti aquest abús, diguéssim, molesta o ofesa per aquesta situació. No sé si considereu, llavors, que s'ha dedicat des dels plens massa temps al que és la política supramunicipal. O creieu que és un tema que sí que ha de tenir també aquest espai dintre dels plens, dintre la política municipal, poder discutir, perquè estem vivint una situació política una mica anormal, per dir-ho d'alguna manera, o fora de l'habitual, no? Jo crec que els plens no han de ser, aviam, aquests espais de discussió o es troben al Parlament de Catalunya o es troben al Congrés dels Diputats. No té molt de sentit traslladar-los a les institucions municipals, perquè, aviam, a les institucions municipals ens hem de preocupar pel que els passa als ciutadans de Cardedeu. I aquesta ha de ser la nostra principal opció. Ja hi ha aquests espais per parlar d'aquestes qüestions. No cal traslladar-los als ajuntaments. Plantejo un últim tema abans de canviar de bloc. També clau dintre del que han sigut aquests 4 anys de mandat. Municipalització de serveis. Sí. Sí. Sabies perfectament, més a més, per on... Sabem quins han sigut els ossos, no? Sí, sí, sí. Aviam, nosaltres jo penso que hi ha... Nosaltres sempre hem dit que, des d'un principi, que no s'havia fet correctament. No s'havia fet inclús correctament des d'un punt de vista legal, perquè en els acords dels plens que es va aprovar definitivament els estatuts de la societat, ja hi havia uns informes d'advertiment del secretari de l'interventor en aquests moments de l'Ajuntament. Per això nosaltres mai hem volgut participar en aquesta qüestió. No estem ni a favor ni en contra del que és la gestió pública. Jo penso que la gestió d'un servei el que s'ha de fer és, mira, de prestar un servei de major qualitat i el més eficientment possible. I aviam, nosaltres el que hem trobat en aquest procés és que l'equip de govern ideològicament s'ha posicionat en contra de la iniciativa privada, d'entrada. I ha negat que aquesta no és la millor manera de fer les coses, cosa que nosaltres diem, escolta'm, no és així. Hi haurà serveis que segurament públicament es prestaran d'una manera més eficient i amb major qualitat, i hi haurà altres tipus de serveis que potser ens convindrà que ens ho presti el servei privat perquè és molt més eficient i ho fa amb molta més qualitat que nosaltres. Perquè al final el que a nosaltres ens interessa als ciutadans és que els serveis que rebem siguin de qualitat. Si tu el que vols és que quan obres l'aixeta a l'aigua et surti l'aigua, sempre t'arribi l'aigua i que et surti correctament. Això és el que vol el ciutadà. I després que gesti privadament o de manera pública, això al ciutadà tan se li dona. Això és una qüestió pròpia de l'Ajuntament, és un tema de gestió pura i dura. Esteu d'acord amb què aquesta municipalització genera i pot suposar un estalvi per l'Ajuntament, que dintre d'aconseguir, evidentment, uns resultats òptims de qualitat, aquest estalvi pot ser reinvertit en altres coses per l'Ajuntament? Pot ser que la gestió pública sigui millor i més eficient que la privada i que els estalvis que tu obtinguis els destinis a altres coses. És veritat, però el que passa és que de moment no s'ha demostrat. Aviam, ja et dic una cosa, per exemple, aquí
en el centre esportiu, al Gin 10, hi ha hagut bons resultats, però en canvi les quotes dels particulars no han baixat. Estan pagant el mateix que pagaven en el moment que era gestió privada. També com s'entén això? Fem un canvi de bloc, anem ja a analitzar el que és la proposta, deixem el passat, i anem analitzant la nova proposta. Què podrem trobar en aquest programa del PSC de cara a les properes eleccions? Si em pots dir els tres grans eixos que vertebraran la proposta? Bueno, sí, són tres o quatre. Nosaltres hem articulat el programa és amb un Cardedeu per viure millor, amb referència a actuacions, habitatge, espai públic i mobilitat. Més que grans temes, intentem plantejar propostes concretes que pugueu dir, això ho tenim claríssim, que ho farem i ho faríem així. Vale. Mira, primer de tot, evidentment, habitatge. Habitatge nosaltres creiem que és un tema prioritari. Vale? Nosaltres, a l'habitatge, hi ha tres tipus d'actuacions que hem de fer seguir. Un, amb aquella gent que està en situació d'exclusió residencial perquè la fan fora de casa seva, vale? Que hem de buscar habitatges per cobrir les seves necessitats. Aquestes estem d'acord, com ha fet el govern actual, de continuar amb la compra d'adquisició d'habitatges pel dret de tanteig i retracte. Dos, aquelles persones que no estan en exclusió residencial sí que tenen problemes per accedir al mercat privat de lloguer. Nosaltres en aquest cas proposem potenciar la borsa de lloguer d'habitatges i en aquest sentit incentivarem que la gent ens porti el seu pis a la borsa de lloguer d'habitatges establint una subvenció del 50% de l'IBI i, a més, ajudant-nos a la rehabilitació d'aquests habitatges. I tres, evidentment, necessitem més habitatge. I en aquest sentit, Cardedeu i altres ajuntaments han de crear un parc públic d'habitatges. Com que l'adquisició és complicada, nosaltres el que proposem és que aquests aprofitaments que vinguin provinents d'execució d'actuacions urbanístiques com el 2% d'aprofitament mig, part d'aquest 2% es destini a habitatge de lloguer social. Tenim una sèrie de propostes a nivell d'habitatge. Plantegem un parell de vèrtebres més. De vèrtebres més, espai públic. Nosaltres volem un espai públic de net, de qualitat, inclusiu i amb perspectiva de gènere. On la principal actuació... Perquè, aviam, això ens ho han demanat, la veritat és que vaig una mica enrere, perquè hi ha hagut molta gent que se'ns ha queixat que no li agrada l'estat de l'espai polit de Cardedeu. Perquè, aviam, la gent considera que Cardedeu hi ha moments que està brut, que hi ha contenidors desbordats, i nosaltres entenem que aquí hem d'incrementar els recursos per pal·liar aquesta situació. Les voreres, moltes voreres estan trencades, aixecades, amb elements de molí urbà ocupant la via pública. La nostra proposta és fer un pla anual de millora de l'espai públic i de les zones verdes per fer Cardedeu accessible per tothom. I en temes de mobilitat. La manera... La gent es mou principalment per Cardedeu a peu. Per tant, nosaltres hem d'actuar sobre aquest espai. Evidentment, que també hem de potenciar la bicicleta. Però aquí també t'haig de dir que nosaltres hi ha alguns carrils bicis amb els que no estem d'acord, com per exemple els del carrer Inés. Creiem que hi haurien altres espais per fer-lo passar sense perjudicar els veïns del barri de Bellavista. Altres aspectes que parlem, evident, el que hem comentat abans, la gent gran, amb el replantejament de la tèxtil race i amb buscar un centre de dia perquè la gent gran de Cardedeu es creï Cardedeu i una residència geràtica, que els casals d'estiu estiguin oberts tot l'any, que no ens tanquin al mes d'agost. Tot el recolzament a les entitats, tant material com econòmic, perquè puguin desenvolupar les seves activitats i tot el suport, i perquè puguin fer les seves festes majors, també. No sé què més vols que... Moltes d'aquestes propostes entenc que necessitaran una inversió de recursos econòmics. Sí. No sé en quina situació creus que us trobaríeu en cas d'accedir a l'alcaldia, l'economia de l'Ajuntament actualment, si hi hauria, tal com està, suficient capital per poder assumir totes aquestes propostes, o en cas que no, com ho plantejaríeu, mobilització econòmica per poder fer front a això? Jo crec que hi ha una cosa important que... tu has seguit els plens, per tant, si has vist que les liquidacions de pressupostos de Cardedeu són elevades. Normalment l'Ajuntament de Cardedeu tanca
amb uns, per dir-ho, no és un benefici, però de molt elevat, de 3 milions d'euros. Bueno, escolta'm, ara el govern de l'Estat ha permès que part d'aquest benefici, part d'aquesta, es pugui destinar a invertir en qüestions que necessites. Temes d'habitatge, podríem destinar part d'aquests ingressos a temes d'habitatge, així com d'altres exemples. Heu fet números reals de si això a nivell... Us heu sentat a l'hora de fer les propostes del programa i dir-ne això? Quan portaria això? Estem sent realistes, amb un programa realista? Estem sent... El programa que hem fet és realista. Evidentment, nosaltres comptem amb els recursos que podem... Coneixem els recursos que disposa l'Ajuntament, perquè hem estat tots aquests anys a l'Ajuntament, hem vist que es pot gestionar de diferent manera i que es poden destinar recursos a aquest tipus d'actuacions. Els ajuntaments no estem per tenir beneficis, estem per invertir en les necessitats que necessita la gent. Des del PSC, creieu que... es dediquen els mateixos esforços a tots els barris? O creieu, igual que abans em deies que hi havia un sector de la població oblidada, que era la gent gran, creus que hi ha algun barri oblidat? Bé, quan nosaltres anem cap als barris, la veritat és que la gent dels barris se'ns ha queixat una miqueta. Quan vas al barri, la veritat és que tothom es queixa. Però tots els barris. Tots els barris es queixen, tots haig de ser sincer. Però, bé, a més, sempre es té la percepció que... tot va cap al centre. I després la resta de barris no es fa res. Aquesta és una percepció que dius que tenen des dels barris? Sí, exactament. Això és la percepció que es tenen des dels barris. Però jo també t'haig de dir que, per exemple, quan hem anat a visitar Poble Sec, per exemple, Poble Sec jo crec que està una mica deixat. Poble Sec? Poble Sec, sí. I en aquest sentit teniu alguna proposta o heu parlat amb la gent amb associacions de barri? Hem parlat amb l'associació de veïns i sí que és veritat que en el programa, en els àmbits que hem movent nosaltres, com per exemple temes de millores d'espais públics, evidentment tenim propostes per Poble Sec, com per exemple tot el tema de la rehabilitació de la plaça Enric Borràs, que crec que és necessari davant del Camanent, la rehabilitació d'aquella plaça, o de mirada d'ajuntar els dos carrers de baix del Poble Sec, el carrer del Pi i l'altre, no me'n recordo com es diu, que també és una cosa que ens han demanat els veïns. Hi ha propostes concretes d'obres en aquest programa? Sí, en el programa hi ha propostes concretes. Podrem veure propostes amb cara i ulls i amb noms de carrer, no? Exactament, sí. Molt bé. Faig un canvi de tema, perquè en part hem llegit opinió, des de la seva part, sobre aquest sentit. Pel que fa a la matèria d'educació a Cardedeu, durant els darrers anys hi ha hagut una davallada demogràfica que ha anat suposant la pèrdua d'una línia d'una de les escoles. Però les darreres setmanes, mesos, s'ha començat a sentir que probablement obriria d'aquí un temps una escola privada al municipi. Això ha generat bastanta mobilització, també des de la plataforma, especialment des de la plataforma Som Escola Pública. No sé si des del PSC esteu al cas del tema i teniu alguna opinió al respecte. Sí, a més, no, la tenim i em sembla que la vam manifestar a les xarxes socials. Nosaltres recolzem plenament l'escola pública i penso que l'escola pública se l'ha de dotar més mitjans, tant materials com econòmics. Ara, també és veritat que si hi ha una escola privada que vol implementar-se a Cardedeu, el que no podem fer és posar pals a les rodes. Té tot el dret del món d'implementar-se. Perquè, a més, contràriament al que s'ha manifestat, jo crec que la implantació d'aquesta escola no generarà segregació ni tampoc afectarà excessivament a el que és a portar alumnes de l'escola pública a l'escola privada, perquè en definitiva qui vol portar el seu fill a l'escola privada ja el porta. No cal que estigui a Cardedeu, perquè al poble del costat, Llinars, ja hi ha una escola d'aquest tipus, per tant, si el vols portar, el pots portar cap allà. Altra cosa és que, evidentment, hem d'afrontar el problema de la reducció de natalitat que ens està obligant a tancar línies escolars per part de la Generalitat. Però, clar, nosaltres amb això sí que hem d'anar d'acord, de comú acord amb les ampes de les escoles i demanar les reduccions de les ràtios de les aules. I, a més, per no haver de tancar centres, potser ens hem de plantejar que els centres educatius, en lloc de 5, de 3 a 16 anys.
que agafin tota l'etapa escolar. I això a nivell municipal es podria impulsar? Sí. Veu factible? Sí. Seguint en matèria d'educació, els darrers anys també s'ha implantat el projecte Cardedeu Coeduca. No sé si suposo que el coneixeu, l'heu anat seguint. No sé com es valora des del PSC aquest projecte. Bé, correcte. Jo penso que aquí estem d'acord amb el que s'ha fet amb l'Ajuntament. Seguint una mica amb la línia de propostes que ens poden arribar amb el vostre programa a nivell esports. Tenim alguna proposta? Sí, la veritat és que sí. Aviam, jo... Tenim diverses propostes. Jo crec que les nostres instal·lacions esportives ja comencen a estar al límit de la nostra capacitat. Nosaltres ja, a l'anterior programa municipal, vam fer dues propostes, que és demanar a la Generalitat la construcció del pavelló de l'Institut Pla Mercè, i després tenim al pavelló la pista exterior, que es podia cobrir i ser de major utilitat. A part, també proposem recuperar algunes curses populars que han desaparegut durant aquests anys, com per exemple la cursa blanca i blava. Per què va desaparèixer? Això, jo la història no la sé ben bé. Potser l'hauries de preguntar a la penya blanca i blava, que potser t'informaria millor de per què va desaparèixer. Però a les llistes va una de les persones que porta la... A les llistes va... Sí, va la... Marta Castelló, que va ser la presidenta de Blanc Blava, i a més el que ella va comentar, que va desaparèixer perquè l'Ajuntament no va donar el recolzament necessari perquè es pogués fer. Recolzament econòmic, entenc? No sé si econòmic o de quin altre tipus. En qualsevol cas, entenc que una de les coses que proposeu és recuperar, per exemple... Aquest espai. O implantació de jocs per la gent gran, en espais públics, que també és molt interessant. Un altre dels temes en el que s'ha posat a treballar, o ha treballat especialment el darrer govern, és en temes de medi ambient i en temes energètics, també vinculats al medi ambient. Propostes en aquesta línia? Propostes en aquesta línia? Aviam. Nosaltres, aviam, dos tipus de propostes. Un, a nivell d'incentius, a les ordenances fiscals, de promoure, d'establir subvencions o bonificacions en els impostos municipals per aquelles llars o aquelles empreses que, diguéssim, si apliquin mesures coeficients. I, en segon lloc, a nivell de quan fem equipaments municipals o quan fem, o en un futur construeixin cases, que aquestes siguin eficients energèticament, que siguin de consum zero. A més, i a nivell de polígons, també apostar per una economia circular i per la transició energètica, lògicament. I també, en aquest sentit, farem que la flota de vehicles municipals, a poc, vagi cap a vehicles elèctrics o vehicles híbrids. Aquesta és una de les línies que tot just entenc que voldria acabar d'impulsar això. I en quant a impuls d'economia local? En quant a impuls d'economia local? Mira, aquí hi ha dos temes. Un amb els polígons d'activitat econòmica. Nosaltres volem que Cardedeu sigui, com t'ho diria, sigui un lloc on la gent vulgui venir a invertir i implantar la seva activitat. Nosaltres entenem que cal millorar els polígons d'activitat econòmica de Cardedeu. Nosaltres proposem fer un pla de millora d'aquests polígons perquè aquests siguin atractius, es dotin de serveis, perquè es dotin de serveis perquè siguin atractius per a la gent que s'implanti. I a més, el que sí que proposem és que anualment, en els pressupostos municipals, incloure una partida provinent dels ingressos que generen aquestes activitats econòmiques per, de comú acord amb els empresaris, poder fer aquestes millores. I pel que fa al comerç, continuar treballant amb el comerç de proximitat perquè sigui sostenible, potenciar-lo de comú acord amb ells, acompanyant-los amb ells, i nosaltres el que sí que proposem és fer un pla de dinamització comercial pel comerç de Cardedeu. He fet una repassada així ràpida el que pot ser el programa electoral amb el que us presentareu. No sé si consideres que hi ha algun tema que ens haguem deixat amb això de vital importància. Si no, una de les coses que sí que volia preguntar també és... Tenim aquesta llista que es va presentar tot just fa uns dies amb tots els noms de manera definitiva. I em volia fixar en els quatre primers noms de la llista. Josep Quesada, Gloria de la Llave, Víctor Serrano i Puri Castillo. Sí.
podríem veure possibles regidors de... Podríem veure possibles regidors de... Però passa que jo no ho he parlat tan bé si tampoc m'agradaria avançar res. Desvetllar exactament el que... Sí que hi ha perfils potser molt, molt marcats, no? Una mica mirant el perfil de cadascuna d'aquestes persones. Parla'ns una miqueta d'ells, la Glòria de la Llave. Oi, la Glòria de la Llave és, aviam, per mi és una persona que ens aporta molta senioritat, molt coneixement i molta experiència. La veritat és que en tot aquest procés ens ha ajudat moltíssim, ha estat amb nosaltres i, vamos, és una persona increïble, de veritat. Coneguda al municipi, sobretot perquè ha sigut professora de l'Institut durant molts anys. A més, molt coneguda, és coneguda al municipi perquè ha estat professora i directora del SUI, i, a més, coneixer molts alumnes de molta gent de Cardedeu perquè han passat per ser alumnes seus, entre altres la Marta Castelló. La regidora d'Educació, no? Podria ser una potencial regidora d'Educació, efectivament. T'aniré traient així, eh? Tenim també el Víctor Serrano. El Víctor Serrano és una persona molt activa. La veritat és que és l'ànima actual de l'agrupació del PSC, és el que es mou per tot arreu. És una persona que col·labora amb moltíssimes entitats i el que destaca del Víctor és la seva lleialtat i el seu treball. És una persona que és incansable. I la Puri Castillo, molt vinculada també al que és el món esportiu. Sí, al món esportiu, exactament. La Puri Castillo, doncs, bueno, vam tindre la sort de contactar amb ella fa... Tampoc no pensi que no fa gaire. Sí que anteriorment l'agrupació socialista l'havia conegut, i és una persona que ve del món de l'esport, que és molt... La veritat és que és molt competitiva, i també és molt treballadora, i com vam estar parlant amb ella, també de seguida va estar d'acord amb el nostre projecte i, vamos, molt content que pugui anar de número 4. Passem a un últim bloc curtet, on et feien unes preguntes bastant ràpides. Imaginem que arriba el 26 de maig i aquesta proposta que feu aconsegueix d'alguna manera recuperar aquella il·lusió socialista que fa uns anys a Cardedeu era molt més explosiva. Suposem que Cardedeu torna a tenir un govern socialista. Tan bon punt arribessis al despatx, primer dia com a alcalde, a qui faries la primera trucada? A qui faria la primera trucada com a alcalde? Bueno, és una bona pregunta. No, aviam, com a alcalde, la veritat és que... Jo el primer que faria arribant a l'Ajuntament és, sincerament, parlar amb els treballadors de la casa. Amb els funcionaris de l'Ajuntament. Amb els funcionaris de l'Ajuntament. No cal trucar-los. No cal trucar-los. Bueno, els convocaríem per explicar-los el projecte socialista i que, evidentment, que comptem amb ells per tirar endavant. Jo penso que un ajuntament no es pot tirar endavant sense la complicitat dels treballadors municipals. Complicitat en el bon sentit, no en posicionament polític, sinó, evidentment, sense el que... Com a treballadors i servidors públics. En aquest mateix supòsit de victòria socialista, de les mesures que s'han pres durant els darrers 4 anys, hi ha alguna que només arribar, si tinguéssiu prou suport, tiraríeu enrere? Bé, primer hem de mirar com estan... Ja saps que nosaltres no compartim algunes de les mesures que han tirat endavant a l'actual govern, però abans de prendre cap decisió s'ha de veure en quina situació està, perquè aviam si realment després tirar enrere representa molt més costós a l'Ajuntament que no pas tirar-ho endavant. Per tant, abans de prendre cap decisió, evidentment, hi ha algunes com la Tèxtil Rase, que és un dels primers elements que miraríem, aviam quina situació es troba en el moment que entrem, però abans de tirar enrere o no tirar enrere, la veritat és que això no pot suposar un major cost per la població. En la mateixa línia, dintre de les vostres propostes, en quina seria la primera en què centraríeu tots els esforços a treballar a partir del dia 27? A partir del 27? Jo penso que a partir del 27, si arribéssim al govern, automàticament hauríem de treballar en tres aspectes. Un, la definició del pla d'actuació municipal pels 4 anys. Dos, les ordenances fiscals, perquè s'hauran d'aprovar tornant de vacances, i tres, el pressupost municipal. Quin seria per vosaltres, després del que va passar fa 4 anys, que dèiem, era un dels pitjors resultats a nivell socialisme a Cardedeu, quin seria per vosaltres un bon resultat el dia 26? Quin seria per nosaltres un bon resultat? Amb quin us donaríeu per satisfets? Sí, no, aviam. Jo crec que
també han canviat les circumstàncies respecte al que va passar el 2015. Ara, en aquests moments, es presenten 9 candidatures, vale? És una major dispersió de vot, i per tant les coses no són iguals que les anteriors del 2015. Tampoc va ser un mal resultat el 2015. Mantenir 3 regidors, amb les circumstàncies que es va donar l'agrupació, en què es va trobar l'ocupació, jo penso que va ser... Entre regidors us donaríeu per contents? Home, nosaltres aspirem a governar. Entre regidors segurament no es pot governar. Necessitaríem... Necessitaríem molt pacte, efectivament, i a més jo penso governar disposant de poder disposar de l'alcaldia. Aleshores, evidentment, per poder disposar de l'alcaldia t'has de moure cap als 5. Si no, no hi ha possibilitats de disposar de l'alcaldia. Ja acabem. Queda un sol minut i un minut cronometrat per convèncer els cardedeuencs i cardedeuenques per què el PSC és la millor opció el dia 26 de maig. Bueno, perquè per nosaltres l'important són les persones i és Cardedeu. A més, encapçala un equip que és de gent que treballa molt, amb una il·lusió sense límit i amb ganes de transformar Cardedeu. I a més, penso sincerament que nosaltres tenim el millor projecte per Cardedeu, un projecte per tornar a posar Cardedeu en marxa, per tornar a posar Cardedeu on ha de ser, tal com es va fer fa temps enrere amb l'època de la Cristina Viader i de la Montse Cots. Doncs moltíssimes gràcies, perquè a més també has respectat molt bé aquest minut de temps. Moltíssimes gràcies, Josep Quesada, per acompanyar-nos aquesta nit, per acceptar la nostra invitació, venir a les entrevistes que estem fent des de Televisió de Cardedeu per conèixer una miqueta més els candidats. I ens veurem el dia 23 de maig al debat al Teatre Auditori per acabar de poder veure totes aquestes opinions dels candidats que us presenteu. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me aquesta nit en aquest plató tan... que la veritat és que us ha quedat molt bé i ens emplacem pel dia 23. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. 23.